Què tal? Benvinguts al Digital Hits. Comencem el magazín musical i d'oci número 1 a Girona. Aquesta setmana un programa especial dedicat a Cascada. I és que aquesta cantant, una dels més importants de la música dance, va estar aquí a les comarques de Girona el passat cap de setmana a la discoteca Millennium, i un equip del DH Extra, evidentment, no podia faltar-hi per fer un dels seus reportatges. Ho veurem en aquesta part del programa. A més, no ens quedem només amb això, sinó que tenim, com sempre, la llista amb els èxits més actuals de la música dance, pop, rock, i també les dues novetats de la setmana del Digital Hits. Al final també la generació DH i la petició que ens heu fet arribar aquesta setmana mitjançant SMS. Comencem el Digital Hits a Canal Català. Som-hi! I comencem, com sempre, el Digital Hits repassant la llista del nostre programa i, a més, els temes que marxen i que deixen espai a les novetats d'aquesta setmana del Digital Hits. El primer és el tema de les Pussycat Dolls. Hash Hash ens arriba des del seu últim disc, que porta per nom Doll Domination. Portava poques setmanes en llistes, però tot i això va aconseguir arribar a ser el número 1 del Digital Hits aquesta setmana, però és un dels temes que ha tingut menys votacions i, per tant, se'n va del nostre programa. Aquest tema de les Pussycat Dolls és el que se'n va aquesta setmana de la llista del Digital Hits. Recordem que és una versió del clàssic I Will Survive de Gloria Gaynor. El segon tema que se'n va aquesta setmana de la nostra llista ens ve de la mà de Mika. We Are Golden és el tema més nou d'aquest cantant d'origen libanès i aquesta setmana se'n va de la llista perquè és el tema que ha tingut menys votacions. Tot i això, és un dels temes que també ha aguantat menys a les 10 posicions del Digital Hits. Mika amb el We Are Golden. Molt bé, un cop repassats aquests dos temes que aquesta setmana se'n van de la nostra llista, ens posem de ple ara sí a repassar aquestes 10 posicions del Digital Hits. Aquesta setmana tenim dos novetats que entren directament als números 10 i 9 de la nostra llista. El primer és el tema més nou de la cantant romanesa, la Ina, que després del Hot ens presenta una nova cançó que porta per nom Amazing. I a més, a la número 9 aquesta setmana tenim també una novetat importantíssima. És el tema més nou de David Guetta, porta per nom Sexy Beat. Segurament que tots vosaltres ja el coneixereu. Comencem ara sí la llista del Digital Hits. Som-hi! Comencem la llista del Digital Hits amb la número 10 novetat de la setmana, i és que Alina ens porta aquest Amazing. És una novetat a la llista del Digital Hits. Número 9, segurament ja l'haureu escoltat molts cops a la discoteca i ballat, perquè és el nou de David Guetta, això que es diu Sexy Beach.
El tema més nou d'Alicia Dixon encapçala aquesta setmana la número 6 del Digital Hits. Arribats a aquest punt sempre toca fer el DH Extra i aquesta setmana un DH Extra importantíssim perquè tenim reportatge a la discoteca Millennium de Sils a Girona per un motiu molt senzill, perquè teníem l'actuació d'aquesta fantàstica cantant de música dance, la Cascada. L'equip del DH Extra s'hi va desplaçar. Tot seguit veurem el reportatge i després no marxeu perquè veurem les imatges inèdites d'aquesta actuació de Cascada a Millennium. DH Extra, som-hi!